Les jornades d'este any, com està anunciat i com tots sabeu, porten el tema, o se tratarà el tema de la ceràmica grega en Ibèria, en el que era la península ibèrica en l'antiguitat. Per què este tema? Perquè en el seu dia, les excavacions del Puig de la Nau, que aquests cursos naixen a partir del jaciment, va representar la temàtica de la ceràmica grega que va aparèixer en el jaciment un pas més en el coneixement de la cultura ibèrica i sobretot de cara a la seva datació. Fins a mitjans dels anys 70, en què es comença a excavar-se el Puig de la Nau, la cronologia més antiga de la cultura ibèrica estava en el segle IV. Gràcies a les troballes de Benicarló veiem que en el segle V la cultura ibèrica ja està formada i podem datar perfectament aquests nivells de Benicarló precisament per les ceràmiques gregues, peces tan importants com era la copa del pintor de Penthesilea. El públic és prou variat, tenim gent interessada en el tema, però també tenim els llicenciats en arqueologia i els docents que estan interessats en conèixer les últimes novetats de la investigació sobre, en aquest cas, la ceràmica grega. Per una banda, el que són els investigadors que venen a informar-se sobre les dades, tenim que tindre en compte que els conferenciants són investigadors de primera línia en el món de la investigació de la ceràmica grega i per l'altra banda estan també els docents que se volen posar al dia en quant a la temàtica. La añada ha sido restaurada por los propios dueños primeros de la pieza antes de apreciar que cuando se les ha roto, se les ha estropeado, se han preocupado de restaurar. Tenemos que notar estos presentes que se dan para favorecer la introducción del comercio, No todas las piezas son así, evidentemente, pero algunas de ellas especialmente importantes nos muestran esto. Bien, sobre esto hablaré el próximo día, para hablar de las necrópolis. Vemos efectivamente cómo las cerámicas griegas aparecen en las necrópolis ibéricas, en las del siglo V, básicamente en las aristocráticas. Esta otra pieza aparecida muy recientemente en la necrópolis del Poblenou, de la Vila Llosa. Estas piezas, una de estas copas del grupo de Aimón y seguidores, que son muy frecuentes en la península ibérica. Es curioso, en la península ibérica, en la primera mitad del V, cuando todo el mundo civilizado ya usa figuras rojas, aquí todavía le sigue gustando las figuras negras. Zona de Gastioti, del sur de Tesalia, que están en Grecia, pero que no son cerámicas de figuras negras. Estos vasos que tenemos en Ampuria, los épicos de Aimón y demás, aparecen en Ampuria y